Bé, bon dia. Si us sembla, començarem. Ara ja s'ha acabat el temps aquest entre classes i em penso que ja tothom que havia de venir pot haver arribat. Si us sembla, començarem. Bé, és un plaer tenir Vicent Partal aquí a la Facultat de Lletres de la Universitat de Girona. No sé si cal presentar-lo gaire, però en tot cas diré 4 coses. Vicent Partal és el director de VilaWeb i és un dels pioners d'internet als Països Catalans. Va començar també amb el setmanari El Temps al País Valencià l'any 83. Ha treballat en molts mitjans diferents, ha sigut també reporter i corresponsal de política internacional i, per tant, diguem-ne, té un bagatge amplíssim en molts fronts. I això ara actualment és el director de VilaWeb i suposo que sabeu que fa l'editorial cada dia al diari. Avui ens parlarà de periodisme, d'ètica del periodista i el títol de la no sé si dir-ne conferència o no, és fer de periodista és fàcil si tens principis. Per tant, d'entrada estava prevista la xerrada com això, com una conferència dintre de l'assignatura aquesta d'ètica de la comunicació, tal com vaig comentar en la difusió, però diguem-ne que és una personalitat de reconegut prestigi i, per tant, em sembla que el que ha de dir interessa no només als alumnes d'ètica de la comunicació, sinó a qualsevol persona de la comunitat en general i educativa en particular. Per tant, no m'enrotllo més, us deixo amb Vicent Partal i això, baixo amb el micro. Com que té ganes de fer-ho així com participatiu, doncs anirem amb el micro perquè ho estem enregistrant, perquè es pugui gravar bé, s'ha de parlar amb el micro, per tant, demaneu paraules i us cediré el micro. Gràcies. Bon dia a tots. M'han dit que no parleu. Veig que es mantenen les antigues costums de no seure ningú a primera fila perquè el mestre no pregunta. Per tant, la cosa comença bé. A veure si aconseguim que algú parle. Quan m'ho van dir de vindre a parlar amb vosaltres, evidentment encantat d'estar ací i de parlar de la cosa que més m'apassiona en la meva vida, que és el periodisme. A mi m'agradaria que fos més un debat que no pas una conferència, però entenc que he d'explicar-me primer i, per tant, intentaré primer donar alguns arguments per començar el debat, però com més debat fem, millor, i, per tant, si algú vol interrompre a meitat camí, interromp a meitat camí i tirem endavant. Quan em van plantejar de vindre i van dir allò de quin títol poses als periodistes, una de les coses que aprenem ràpidament és que el títol és mitja vida. De fet, jo vaig fer una vegada un article que només era títol, ara no recorde, era una resposta a alguna polèmica i vaig posar un títol i l'article en blanc, perquè no calia dir res més, el títol ja ho deia tot, no? I per tant vaig respondre amb aquesta provocació, que és una provocació, sobre que fer periodisme és molt fàcil mentre tingues ètica. He de dir una prèvia que respon ja directament a la provocació. Si no tens ètica encara és més fàcil fer de periodista, com pràcticament qualsevol cosa. És a dir, la gent que no té ètica en la vida ho té més fàcil, tot i que ella és pitjor persona i ajuda menys a la societat, però és evident, per exemple, quan visquem aquests dies, no aquests dies, ja fa temps, però vaja, en general, quan veus segons quines televisions, segons quins diaris, quin tractament fan dels fets d'actualitat, evidentment desprovist no només de tota ètica, sinó de la més mínima lògica i raó, doncs ràpidament aprens que si només t'interessa el negoci, per dir-ho així,
no tindre ètica i no tindre vergonya és un fons de comerç interessant. El que passa que a mi aquest tipus de gent ni m'interessa ni crec que aporti res a la societat ni francament em resulta gens profitós parlar-ne d'ell. Jo per això he volgut posar l'èmfasi en l'altra banda. I posar-ho en l'altra banda perquè n'hi ha professions en les quals n'hi ha oficis, a mi m'agrada més parlar d'ofici, n'hi ha oficis en els quals n'has de saber molt. Un cirurgià, per exemple. Ara no sé si això se me sent, sí? Hola. Un cirurgià, per exemple, és una persona que, òbviament, ha de tindre una quantitat de coneixements bàrbars per poder tallar la vena que toca en el moment que toca i de la manera que toca. Un enginyer que fabrica ponys o camins doncs n'ha de saber molt. El periodista, al final, no n'ha de saber gaire. De tècnica no en necessita gaire. El que necessita, sobretot, és ser persona, és reflexionar i és pensar. Però de tècnica no en necessita gaire. Per escriure és molt senzill. Subjecte, verb, predicat, punt, no poseu una subordinada mai, o no la poseu fins que no tingueu una certa edat, que és quan comences a entendre com es posen les subordinades. Subjecte, verb, predicat, punt, subjecte, verb, predicat, punt, si la porta és verda, la porta és verda, no digueu que la porta té una tonalitat que recorda l'herba dels camps en primavera al nord d'Irlanda, i ja està, és molt senzill. Simplement heu de descriure el que teniu al davant, no cal fer grans invents. Escriure no és complicat, teclejar un ordinador sap fer tothom, per tant, diguem, la part tècnica, per dir-ho d'alguna forma, de l'ofici de periodista, francament, deu ser de les més senzilles del món. El que és complicat i interessant és la resta, i per això es pot fer de periodista siguent molt mala persona, o es pot fer de periodista siguent un paràsit social, o es pot fer de periodista siguent una gent absolutament indecent, perquè és molt fàcil, aparentment, ser de periodista. El que és complicat és la resta. Per què? Perquè al final el periodista només fa una cosa senzilla, però que és molt complicada a la vegada, que és explicar el que té a davant. Un periodista, bàsicament, es tracta de que arriba a un lloc, escolta. Aquesta és la part que sovint s'obliden d'explicar, escolta. Si em permeteu la broma, nostre senyor Darwin va decidir que teníem 2 orelles i una boca. Si fos més important parlar que escoltar, tindríem 2 boques i una orella. Ja sé que ara això és una manipulació indecent la que estic fent, però és així. El més important del periodisme és escoltar, no parlar. Parlar és important perquè és el vehicle que et permet transmetre el que estàs fent, però sense escoltar, sense saber de què estàs parlant, no serveix de res fer de periodista. Per tant, primer que res, escoltes. Quan escoltes, entens una situació. Quan entens aquesta situació, l'has d'explicar. Aquí és on entra la tècnica senzilla, subjecte, verb, predicat, o si esteu filmant en vídeo no me feu una pano cap aquí i una pano cap allà, les coses aquestes més o menys elementals que són fàcils de saber, i un cop tens això, has de saber explicar-ho de forma atractiva. Aquí n'hi ha un desperig, el límit de lo atractiu és molt perillós, pots patinar amb molta facilitat. Ho has de fer atractiu perquè si no, no atraus l'atenció, però si ho fas massa atractiu, te carregues el fons del que estàs explicant. Per tant, aquí n'hi ha un dels límits importants a fer. I després, un cop has aconseguit que sigui atractiu, que la gent te llegeix, que té tal, tens que tornar a escoltar. Perquè un article, quan es publica, no s'acaba. No és, tu apretes l'enter i no és que s'acaba aquí la teva feina. La teva feina continua escoltant el que diu la gent, reflexionant sobre el que diu la gent, etc. El procés, per tant, en aquest sentit, és molt simple. Només has de fer això. Qualsevol de vosaltres, ara mateix, quan eixiu al carrer, escolteu, expliqueu ha vingut un senyor que ens ha explicat unes històries, les podeu explicar, esteu fent de periodistes. On comencen les dificultats? Quan tu ja intentes entendre aquest ofici,
les regles mínimes que té. Distingir entre fets i opinió i, sobretot, el gran debat, que és en el que em centraré, sobre objectivitat, subjectivitat, que és un debat molt antic, que aquí en Europa anem molt retrasats amb aquest debat, però que jo crec que és el fons del tema. Fets i opinió. El periodista, d'entrada, sobretot, parla de fets. Pot parlar d'opinió, no passa res. De fet, n'hi ha gèneres i cada vegada més, com que el periodisme s'ha sofisticat cada vegada més, els gèneres opinatius tenen més èxit. Des de l'opinió pura a allò que diguem la crònica, que és un intent d'explicar la realitat amb una mica més de pes a través de l'opinió. Però, opines o deixes d'opinar, és molt important saber distingir entre els fets i l'opinió. I això és molt fàcil, també. Ara n'hi ha un fet, que és que jo estic parlant. I n'hi ha una opinió, que és que jo sóc avorrit o que sóc interessant. Si ara diguérem, aixequeu la mà els que trobeu avorrit, voleu uns quants que aixequeu la mà, sisplau? Bé, està bé, no ser valent a les 11 del matí està bé. Uns quants de vosaltres trobeu extraordinàriament avorrit el que estic explicant, uns quants ho trobareu interessant. Molt bé. Avorrit i interessant és compatible, perfecte, legítim i correcte. Ara ningú pot dir que jo no estic parlant, perquè això és el fet. Aquesta diferència és la primera diferència clau que heu d'entendre sempre. Els fets són coses que estan passant demostrables. Les opinions, totes, són correctes. L'altre dia, o avui al matí, he llegit un famós filòsof català d'aquests que ara està de moda, que estan enfadats amb el món, opinar que el gol de Messi, l'últim gol de Messi, aquest que és una paràbola gairebé perfecta, que no era una qüestió de tècnica. Bé, molt bé. Si negués el gol, estaria negant un fet. Opinar que no és una qüestió de paràbola, que no és una paràbola perfecta, bueno, en tot cas demostra que no té ni idea ni de matemàtiques ni de futbol. Ara, és una opinió legítima. Ell pot opinar això, si vol. Aquest element és clau, separar entre fets i opinió. A partir d'aquí, tota la resta sí que és ja terreny més de l'ètica i de la reflexió personal. És fàcil descriure les coses, si separes fets i opinió saps de lo que estàs informant. A partir d'aquí entra en joc la honradesa professional i, per tant, l'element ètic. Aquí n'hi ha un gran debat, que és un debat que per mi és el fonamental, el debat entre subjectivitat i objectivitat. No sé si hi ha classes, espero que no, però en la major part de facultats encara insisteixen en que el periodista ha de ser objectiu. Això és una bajanada, és una absurditat que a Europa la gent la continua defensant, però que a la major part del món ja ningú s'ho creu. Un periodista no pot ser mai objectiu. El que ha de ser és honrat, que és molt diferent. La subjectivitat forma part del ser humà en totes les seues activitats i, per tant, forma part també del periodista en tant i en quant ser humà. I és fonamental que formi part del periodista en tant i en quant ser humà. Per què? Perquè tu no pots descarregar-te del que has adquirit durant tota la teva vida. Un periodista, com qualsevol persona, és fruit d'una experiència vital. I aquesta experiència vital fa que tu, davant dels fets, tinguis una mirada. Eixa mirada no pots reprimir-la. Si la reprimeixes, normalment acabes tenint un conflicte psiquiàtric bastant important. El que tens que fer és ser honrat i, per tant, presentar-la honradament. Dir, escolta, jo veig això i, per tant, jo faig això. Ara, el que no puc fer és mentir. I aquesta és la línia de separació que marca l'honradesa. Si una persona opina que Messi va jugar fatal el partit de l'altre dia contra el Betis, és una opinió, francament estranya, però és una opinió. Ara, el que no pot fer és dir que no va fer gols. I aquí està la barrera. Saber el que és la veritat és impossible. Graus de veritat
pots tindre-los més o menys segurs. Però saber el que és la veritat és impossible. Si no ho heu descobert encara, ja ho descobrireu. Però saber el que és una mentida és fàcil. I aquesta és la regla a partir de la qual has de jugar. Tu tens les teues condicions mentals, els teus condicionants mentals, els fas servir i després, en tot cas, apliques l'honradesa per no amagar les coses que saps que són importants. Per mi el límit periodístic és aquest. El periodista, l'única cosa de la que s'ha de preocupar és de no amagar als seus lectors una cosa que ell sàpiga positivament que és important que els seus lectors coneguen. Aquí està la ratlla de l'ètica periodística, perquè la subjectivitat és molt complicada. Jo explico un cas que em va passar a mi, que em va obrir els ulls. És un cas molt extrem, perquè és una situació molt extrema, però serveix per aclarir-nos. A finals dels anys 80, diguem, la meva especialitat periodística era el que era aleshores la Unió Soviètica. Al maig del 89, l'aleshores secretari general del Partit Comunista de la Unió Soviètica, Mikhail Gorbachev, se'n va anar a Pequín a fer una cimera amb els líders de la República Popular Xinesa, una cimera molt important perquè portaven dècades enfadats soviètics i xinesos, etc. I cap allà que anem tots els periodistes. De fet, a mi, jo treballava aleshores a Televisió Espanyola, m'envien des de Moscou acompanyant els russos a Pequín. Arribem a Pequín i ens trobem que els estudiants de la Universitat de Beidà havien ocupat la plaça de Tiananmen, és el famosos feix de Tiananmen, havien ocupat la plaça de Tiananmen impedint la recepció de Gorbachev, demanant unes reformes democràtiques a l'estil del que estava sent la perestroika i la glasnost a la URSS. Molt bé. Avui tots nosaltres recordem la nit del 4 de maig, que és quan l'exèrcit xinès de la República Popular va matar milers d'estudiants. No a Tiananmen, ells fan la trampa aquesta de dir a Tiananmen no va morir ningú, és veritat, a Tiananmen no sé si va morir algú, perquè és immensa Tiananmen, però vaja, no van matar bàsicament a Tiananmen, sinó al voltant de Tiananmen. Però bé, tots tenim al cap que van matar milers d'estudiants en aquell moment. Però en realitat els fets van durar ben bé 2 mesos llargs. 2 mesos durant els quals n'hi havia incidents, ara n'hi havia un ferit, ara n'hi havia un mort, ara no sé què, ara no sé quantos, i anaven passant coses, manifestacions, arribaven tancs, no sé què, tal i qual. Bé, el govern xinès va declarar la llei marcial. Això volia dir que nosaltres teníem prohibit treballar, que no podíem enviar imatges, etc. Quan passa aquestes coses, normalment els periodistes deixem de ser periodistes de mitjà i ens agrupem tots. Es va crear el que es diu un pool, que és un grup de periodistes de diferents mitjans que treballàvem conjuntament, etc. I a mi em tocava bàsicament les nits anar a la plaça, vaig dormir moltes nits a la plaça, molt enfadat amb els estudiants perquè posaven Julio Iglesias pels altaveus. Es van apoderar dels altaveus de la plaça i com a forma de protesta posaven el que ells deien música capitalista. Jo anava i els explicava que Julio Iglesias era un fatxa i cantava mal, però igual allà em vaig tragar Julio Iglesias moltes nits i de tant en tant n'hi havia un incident i anava a saber què passava. Una nit n'hi ha uns incidents en la principal estació de tren de Pequín i efectivament la policia mata 2 estudiants. Jo hi vaig arribar al cap d'una estona, en fi, total, se va fer les tantes de la nit i quan arriba a l'hotel, encara pràcticament no m'havia posat a dormir, ens avisen que n'hi ha una manifestació d'estudiants a la seu de la presidència del govern. I aleshores agafem i se n'anem cap allà sense dormir i arribem allà i ens trobem potser un centenar d'estudiants, no eren més, cridant, i un grupet petit de policies que el que feien era com passejar-se amb les mans a l'esquena tranquil·lament. Bé, jo torne a l'hotel i aleshores faig una crònica, les feien per telèfon, en la que explique que el govern de la Xina vol rebaixar la tensió. Per què? Perquè a la nit havien matat estudiants i al matí els deixaven manifestar-se a la porta del govern. Per tant,
govern de la Xina vol rebaixar la tensió. Jo ho envia tan tranquil i aleshores nosaltres teníem contractat gent d'allà, gent xinesa que ens ajudava, i quan a la tarda li expliqué a la persona aquella, mira, he fet això, em diu, no has entès res. A la cultura xinesa, aquesta forma de caminar despreciant a una persona és més violenta que pegar. És a dir, de fet, era molt més violent comportar-se d'aquella manera gairebé que matar a una persona. Jo, la Xina és l'únic lloc del món que m'he sentit estranger, perquè no entenia gran cosa, és una cultura realment molt diferent, i això a mi em va impactar molt. Per què? Doncs perquè jo havia explicat una cosa que no era veritat. Jo li havia dit als meus espectadors que el govern de la Xina volia rebaixar la tensió, quan en realitat això no era veritat. Ara, què passava? Que això era el que jo podia entendre. La meva educació, els meus coneixements, la meva subjectivitat m'havia fet veure una cosa que no era real. Però jo havia estat honrat explicant això. Per què? Perquè era el que el meu cervell era capaç de processar. He dit que és exagerat, que és una anècdota exagerada, perquè no cada dia passa que estàs en una situació tan complicada com aquesta, però serveix per fer el balanç entre aquestes coses, objectivitat i honradesa. La meva subjectivitat m'havia fet dir una cosa que no era real, però jo havia estat honrat perquè havia dit exactament el que els meus ulls havien vist i el meu cervell havia processat. En una situació normal això no és tan complicat, perquè no te trobes cada dia en una situació en la qual els teus coneixements personals, la teua història i el que tens que explicar siga tan diametralment oposat i estiga tan allunyat del que seria el paràmetre normal. Però aquesta és la clau per mi. Tu pots ser subjectiu. No és que pots ser subjectiu, és que no tens més remei que ser subjectiu, perquè has vist unes pel·lícules, has llegit unes novel·les, t'agrada un tipus de poesia, escoltes unes cançons, has tingut una trajectòria vital determinada, has viscut una sèrie de coses determinades i, per tant, mires el món que tens al davant amb una mirada. No tens més remei que mirar amb aquella mirada. Això no és dolent. El dolent és mentir. El dolent és saber, si jo hagués sapigut que allò era més violent i que passejar-se d'aquella manera era més violent i hagués explicat, malgrat això, que volien rebaixar la tensió, aleshores periodísticament no m'hauria comportat de forma ètica. Dient el que jo vaig veure, encara que fos equivocat, em vaig comportar de manera ètica. Alguna gent planteja davant d'això el dir, bé, però clar, la subjectivitat, al final, modifica la realitat. Bé, sí i no. Sí i no. Suposo que vosaltres, que esteu fent filosofia, o molts de vosaltres esteu fent filosofia, no voldreu que entrem a discutir en sèrio això, perquè acabarem la setmana que ve sense moure'ns d'aquí. Però sí que m'agradaria a mi aportar alguns elements. La mirada, jo crec que fonamentalment la mirada és el que explica la realitat. I la idea de que la mirada és dolenta és una idea molt antiquada i molt fora de lloc. Segurament fa molts anys, algú hauria pogut defensar això aferrissadament, però avui en dia en la nostra societat ens sembla impossible que ens aturem a dir o ens sembla molt poc seriós que ens aturem a criticar la mirada com a eix del nostre relat. Encara avui, té molta gràcia el tema, però encara avui nosaltres seguim dient avantguardes a uns senyors que fa 100 anys, més de 100 anys ja, ens van explicar precisament això. La cultura contemporània és la cultura de la mirada. És a dir, si tu agafes Kafka o Joyce parlant de literatura, Stravinsky parlant de música, Picasso o Kandinsky parlant de pintura,
Al final, tota aquesta gent que va viure conjuntament en una època determinada, a principis del segle XX, què ens van explicar? Que l'important era la mirada, que l'important no era un quadre pintat que tu només podies veure d'una manera, sinó que el que eixe quadre el deia tu, que l'important era posar de relleu la mirada de cada persona i centrar en la mirada de cada persona el que havia de ser la realitat. Això, els científics, tot el tema quàntic ho van acabar de relligar, políticament no va funcionar massa fins que a finals dels 70 van començar a passar moltes coses que fan que avui acceptem tots que la mirada és el més important. El moviment revolucionari més efectiu que ha existit és el feminisme, és el que ha canviat la societat realment. I què és el feminisme? Una ideologia de mirada. El pacifisme, l'ecologisme, les ideologies de mirada estan conformant la nostra realitat. Les persones igual, les mirades són fonamentals. Jo no puc oblidar el que jo soc, ni vosaltres hauríeu d'oblidar el que sou. Si oblideu el que sou, si intenteu fer de periodistes oblidant el que sou, estareu perduts, perquè no tindreu personalitat. Jo va haver un dia, era molt petit, devia tindre 13 o 14 anys, jo me n'anava a dormir amb la ràdio escoltant música i vaig sentir per Ràdio Peninsular la veu La nit de Raimon i em vaig haver d'alçar del llit, perquè vaig quedar completament col·lapsat. No havia sentit mai cantar en la meva llengua, no havia sentit mai cançons que no foren banals i de sobte s'encalló i canvia la meva vida. Jo recordo haver llegit Joan Fuster i la llum que entrava per la finestra del meu quarto quan vaig llegir 2 o 3 frases que van canviar la meva vida. I he vist pel·lícules que han canviat la meva vida i he llegit novel·les que han canviat la meva vida i he seguit poetes que han canviat la meva vida. I després, per supost, he estudiat i he llegit i he averiguat història, filosofia, sociologia, el que vulgueu. I m'han passat tota una sèrie de coses al llarg de la meva vida. Jo no puc veure a segons quina gent de la mateixa manera que ho veu una altra persona, perquè a mi m'han passat coses amb ells que a altres persones no li han passat. Això, tot això, que és el que conforma al final la persona, alguns poden interpretar, això és el que crea la subjectivitat d'una persona, alguns poden interpretar que els periodistes hauríem d'intentar treure-li la càrrega que té per a ser objectius. Però això és el gravíssim error que es planteja. Primera, ningú pot treure's aquesta càrrega de sobre. És mentida. No et pots treure la càrrega de subjectivitat que has tingut al llarg de tota la teva vida. Però segona, imaginant que me la pogués treure, l'anàlisi del que significa ser objectius m'hauria de posar en alerta. Perquè el que significa ser objectius, quan a algú li diuen sigues objectiu, en realitat li estan dient no penses. És tan simple com això. No penses. El que jo te dic va a missa. Això es pot acceptar? Bueno, ho poden acceptar. Si algú es pensa que pot fer periodisme sense pensar, és a dir, per tant, acceptant acríticament el que li demanen que faça, aleshores tornem a l'inici. És a dir, efectivament, no tens ètica, no tens valors, no tens res, i aleshores potser triomfaràs molt fent de presentadora de segons quina cadena de televisió o de columnista indecent de segons quin diari. Ara, a mi no m'interessa gens, això. Aquest no és el món que a mi m'interessa, perquè a mi m'interessa gent que pense i periodistes que pensen. I periodistes que pensen i que tinguen clar a davant seu què està passant i que tinguen clar què han de fer davant de qualsevol situació ells, no els que manen d'ells. La tesi de l'objectivitat és una tesi que està demostrada pels estudis que
que va ser inventada per la patronal dels diaris dels Estats Units a principis del segle XX. Per què? Perquè era la manera de que els periodistes no molestaren als anunciants ni als polítics. Sigues objectiu vol dir fes el que te diguem que has de fer. No me crees un problema. No me fabriques un problema a mi com a mitjà que me tinga que enfrontar a un anunciant enfadat per el que tu has publicat o a un polític emprenyat per les notícies que has tret. Per tant, aquest model de periodisme és un model que per mi no té cap interès. De fet, jo al llarg de tota la meva vida, la gent que he admirat i la gent que realment per mi han estat un referent del periodisme són precisament la gent que no dubta ni un minut en posar la mirada per davant. I vos poso alguns exemples perquè ens situem gent, alguna l'he coneguda, altra l'he coneguda de referències, que sempre s'han posat en problemes, que sempre han tingut problemes, però que sempre han aconseguit fer bon periodisme no mentint, torno a dir, és la ratlla, és la separació entre una cosa i l'altra, però acceptant la seva pròpia subjectivitat. Exemples brutals. Jo n'hi ha un cas que encara avui en dia em pregunto com ho feia, és Adam Michnik. Adam Michnik és un periodista polonès, que encara està viu, que va fundar Gazeta Wyborcza. Gazeta Wyborcza és el gran diari de Varsòvia i és un diari que es funda al final del comunisme, de l'època comunista, com a portaveu de Solidarnosc. Bé, durant uns anys, Adam Michnik era director del diari i diputat per Solidarnosc. Com es pot ser director d'un diari i diputat? Encara avui m'ho pregunto. El que sí que recorde és com Gazeta Wyborcza posava contra la paret a Solidarnosc. És a dir, el mateix diputat que era director del diari, en el seu diari es feien les crítiques més dures i més fonamentades al seu propi partit. Això m'imagino que no deu ser gens senzill. No crec que siga fàcil, sempre he tingut la curiositat de com aquest home era capaç de fer això, ho feia. I el resultat és el millor diari de Polònia i una persona que va ajudar com poques a tirar endavant el seu país. A mi n'hi ha una parella de periodistes que m'emocionen profundament, francesos. Un no se'l coneix tant com a periodista, que és Albert Camus. L'altre sí, Jean Daniel. Jean Daniel i Albert Camus tenen una època brutal, que és quan tots dos estan a Algèria, que va ser independent, que està lluitant per la independència. A França, en aquell moment, va viure un moviment profundament nacionalista francès. Algèria era francès, era indiscutible, això no es podia ni discutir, no n'hi havia ningú que pogués dubtar de que Algèria era francesa. Hi van haver dos periodistes, que sols com unes rates es van dedicar a provocar constantment a la societat francesa, informant-la de lo que estava passant allà i explicant-li que era una barbaritat, això que estaven fent. Dos que, a més, eren francesos, que no volien la independència d'Algèria, però que eren capaços d'explicar tota la veritat del que estava passant. Eren aquests dos. I ara s'ha recuperat un text que us el recomano molt, que ara estem parlant d'un moment en què el periodisme eren coses molt diferents. Camus era l'únic redactor d'un diari que es deia L'Opinió d'Alger. I aquell diari el tancaven les autoritats cada 4 dies. I una de les ocasions que el tancaven, ell va escriure un manifest per la llibertat d'expressió, que ara s'ha retrobat, semblava que estava perdut, ara s'ha retrobat, està editat a França en una edició molt bonica, però en qualsevol cas a internet es troba. I aquest manifest és excepcional perquè n'hi ha un moment en el qual ell diu una cosa molt important. Ell diu, com ha de reaccionar un periodista quan l'Estat li ho prohibeix tot, menteix, enganya, violenta, amenaça amb presó, el posa en perill personal, etc. I diu una cosa que és, quan això passa, el problema ja no és un problema social de tots, el problema és un problema personal del periodista. I és el periodista, només ell, el que ha de prendre la decisió de què vol fer. A mi em sembla
brutal. Evidentment és un problema social de tots, però em sembla brutal aquesta manera d'alçar el periodista, de posar-lo i escolta, França podrà discutir el que vulguis i Algèria podrà discutir el que vulguis i podem fer un gran debat sobre la llibertat d'expressió i no sé què, però al final només ets tu. O te poses dempeus tu o no serveix de res tot el que la societat puga posar sobre la taula. Aquest manifest és realment bestial. Exemples d'aquests n'hi ha molts. A mi m'agrada recordar l'Anna Politkovskaya. L'Anna era una periodista russa que va viure tota la guerra de Txetxènia i molt poc abans van acabar matant-la a sa casa, a Moscou, un sicari de Putin. I poc abans de morir va vindre a Barcelona i diversa gent relacionada amb el Pen Club estàvem intentant precisament que vinguera a viure a Barcelona un any, 2 anys, per descansar de la situació en la que estava vivint allà. I vam intentar-ho, vam estar parlant molt de temps amb ella i recordo que una nit vàrem anar a sopar amb ella i ella ens va dir, escolteu, diu, si jo ja ho sé que em van a matar, m'és igual, ja em mataran. Diu, però jo no puc no explicar el que només jo puc explicar. I no va acceptar quedar-se aquí, no va voler que l'ajudàrem i efectivament va morir. La van matar. Aquest tipus de gent, l'Eugenio Scalfari a Itàlia lluitant contra aquesta cosa italiana que no saps on acaba el govern, on comença la màfia, on apareix el Vaticà, on no sé què. I tot aquest tipus de personatges, tot aquest tipus de periodistes són els periodistes que a mi m'interessen i que a mi m'han interessat tota la vida. I ho són perquè són gent honrada, que no té cap por de posar la subjectivitat al seu davant, de fer servir la seva subjectivitat per fer avançar la seva societat, perquè al final el periodisme bàsicament és això. Jo no concebisc el periodisme, no entenc de què serveix el periodisme si no és per posar a la societat de cara al davant dels seus problemes i intentar que siga conscient de que té uns problemes i que els ha de resoldre. Totes les societats tenen problemes, no n'hi ha cap país del món que no tinga problemes. I per tant, la feina del periodista bàsicament és aquesta, és trobar quin fil pot estirar per retornar-li als lectors la imatge del seu propi país, de la seva ciutat, del seu barri, de la seva societat, els problemes que té i impel·lir-lo a fer alguna cosa per canviar aquesta situació. Sense mentir, mai, sense donar el pas mai d'una cosa que sàpiga que és veritat, amagar-la als lectors, però sempre partint de la idea i de la concepció de que no pot defugir el que ell pensa, que si defuig el que ell pensa, de fet està deixant de pensar. I per tant, a partir d'ahir tota la resta és fàcil. Tu vas a un lloc, escoltes, mires, escrius, subjecte per predicat, la porta és verda i provoques o intentes provocar una reacció publicant això que tu has escrit en un diari, en una ràdio, en una televisió, en un tuit. Avui en dia la vida del periodista s'ha complicat molt, en el que siga, amb aquesta voluntat d'intervenció social que ha marcat el periodisme. N'hi ha una pel·lícula, ara no me'n recordo el nom, em sembla que es deia L'advocat. És una pel·lícula americana de... Com es diu el director aquest? El que fa el Festival de Cinema... Robert Redford, gràcies. A aquestes hores costa connectar les neurones. Robert Redford va fer una pel·lícula que em sembla que es deia L'advocat, si no recordo malament, que és un advocat de principis de la Revolució Americana que s'enfronta a un d'aquells casos impossibles de resoldre. En l'última escena, ara faig l'espoiler, em sap greu, però en l'última escena aquell advocat decideix abandonar l'ofici d'advocat i fundar un diari que es diu el Washington Post.
D'això es tracta. La feina dels periodistes bàsicament és fer avinent a la societat que té problemes i intentar ajudar a que la societat encare aquests problemes i els intente resoldre. I això, malgrat el que pugui semblar, és fàcil. Intentem començar el debat o aneu a estar callats tot el dia o com ho fem això? Dóna la sensació, pel que expliques, que un periodista o una periodista ha de ser una mena de superheroi, superheroïna que s'ha d'enfrontar a tota la societat. He explicat molt malament, doncs. No, jo crec que no. A veure, òbviament jo he explicat uns noms, he explicat unes persones i he explicat unes situacions que són extraordinàries, perquè en 25 minuts per explicar aquests conceptes m'ha semblat que era més fàcil tirar-me d'explicacions extremes que sempre clarifiquen més les coses. Jo no crec que un periodista tingui que ser cap heroi. Jo crec que un periodista és més aviat una persona normaleta. Normalment els periodistes solem ser gent que no servim massa per a altres coses, que no tenim massa capacitat de fer altres coses. Somiem que seríem un dia capaços de fer coses molt més interessants, però ens hem de conformar amb anar comentant el dia a dia. Jo no crec que siga cap mena d'heroi. Crec que el periodista ha de ser, primera, i això, si m'ho permeteu, consells als alumnes, el periodista ha de ser una persona curiosa. Si no és curiosa, és molt difícil ser periodista. Per això jo sempre, per exemple, quan fitxem alguna persona al meu diari, solen quedar desconcertades perquè la meva única pregunta quan els examinem és quines novel·les llig, quines pel·lícules li agraden i quina música és la seva. Perquè, francament, jo, un periodista que no llisca novel·les, és que no m'interessa per res. Vol dir que la seva capacitat d'interès respecte a la societat que l'envolta és nul·la. Jo crec que ha de ser una persona curiosa, el periodista. Bàsicament una persona curiosa. Una persona que tinga una tècnica que, com he dit al principi, és molt senzilla, no és fer de cirurgià ni d'enginyer de ponts i camins, és molt fàcil fer de periodista, però per mi sí que és important aquest element ètic. Crec que el que marca la diferència en el periodisme és l'element ètic. I l'element ètic no cal ser un superheroi, perquè en la vida no te trobes en situacions molt complicades cada dia. Per tant, jo crec que això es pot aplicar al que segueix la informació local de Girona o al que segueix la informació de no sé què. No és normal trobar-te en situacions en les quals requereixen heroïcitats. Ara, els grans periodistes solen cometre heroïcitats, això és així. Però el periodista normal no ho necessita. Em sembla que vol respondre. Jo no hi estic d'acord. Penso que els periodistes sí que tenen un component molt important d'heroïcitat. I puc posar exemples en persones que, per exemple, treballen aquí a Girona amb la ràdio que s'ha tancat ara fa uns dies, que s'ha tancat la ràdio municipal, Fem Girona, i s'ha tancat justament perquè allà s'estaven dient coses que no tocaven ara, que no interessaven. I fins i tot en els mitjans més petits, si vols dir la veritat o si vols dir la veritat, la teva veritat, el teu punt de vista de la vida, de la societat, sí que has d'actuar com un heroi perquè si no doncs et tallen la boca ràpid. Si us sembla la paraula heroi per definir això, estic d'acord. Pensava que heroi volíem dir coses molt de més de risc. Heroi en el sentit de que si vols mantenir un sou cada mes, doncs llavors no pots dir el que penses. Sí i no. És a dir, jo crec que en això n'hi ha l'element de la pressió. I la meva experiència personal, només és la meva experiència personal, però la meva experiència personal és que si tu no et deixes pressionar, no et pressionen. Això a vegades implica que has de prendre decisions personals. Per exemple, jo treballava en un diari, que era el Diari de Barcelona, una nit deixa un article escrit i al matí següent me'l trobo completament canviat, censurat pel director. Jo vaig prendre la decisió de que me n'anava a un altre lloc
És veritat que en aquell moment era fàcil canviar de feina i podia anar-me a un altre lloc i que aquí entrem a una discussió sobre la precarietat laboral, etcètera, que és molt important en aquests moments. Però jo que seria la decisió més heroica que he pres en la meva vida va ser anar-me'n d'aquell diari perquè no volia que ens censuraren. Però en general jo crec que la pressió sobre els mitjans no existeix. És a dir, si tu no et deixes pressionar, no te pressiona ningú. Que un polític te crida i te diga això ho hauries de dir d'aquella manera, això és normal, és la seva feina. Si tu no te sents pressionats per el que ell diga, tu faràs el que creuràs convenient. Que una empresa retire un anunci, escolta, el retira, no està obligada a posar-lo. Jo crec que en aquest tema de les pressions, la pressió és més la que tu acceptes com a pressió que la que et poden arribar a exercir, perquè si tu no acceptes la pressió, no poden fer res amb tu. Te poden tirar, sí, d'acord, te'n vas a un altre lloc, o te busques o t'inventes el teu propi mitjà, que és el que alguns hem fet. Els silenciosos de l'última fila. Hola, quan ha parlat sobre l'anècdota que va anar a Xina... Perdona, és que no te sent massa bé. Ara? Sí. Quan ha parlat sobre quan va anar a Xina, m'ha sorgit un dubte, i és que quan li van comunicar que la reivindicació que estaven fent la va confondre, si de bones a primeres vostè ja tenia la reflexió feta al cap tal com l'ens ha explicat, és a dir, va pensar en rectificar la seva crònica o des de bon primer moment ja va pensar que era la seva veritat i llavors... No, vaig rectificar la meva crònica perquè evidentment havia explicat al lector una cosa que no era correcta. El que passa que em va fer reflexionar molt sobre el concepte d'objectivitat i subjectivitat, però evidentment que vaig rectificar, clar que sí. Al final això és fonamental. De fet, un bon mitjà es caracteritza molt per la seva capacitat de rectificar públicament, no només de rectificar, sinó d'explicar per què s'ha equivocat. Jo crec que un bon mitjà ha de crear confiança al seu lector, i la confiança la crees, no pots crear-la encertant-la sempre, perquè és normal, tot el món s'equivoca. Pensar que n'hi haurà algú que no s'equivocarà mai, això no pot ser, tot el món s'equivoca. El que has de tindre són uns mecanismes establerts per explicar-li als teus lectors que t'has equivocat, i jo crec que per explicar per què t'has equivocat, i de fet jo en aquella ocasió vaig fer això, vaig explicar per què m'havia equivocat, que era una cosa fins a un cert punt senzilla, és a dir, jo era especialista en la Unió Soviètica i en Rússia. Jo de Rússia i de la Unió Soviètica te puc explicar el que vulguis. M'envien a la Xina acompanyant a Gorbachev perquè la meva feina era ajudar al corresponsal de Pequín amb els russos. Quan Gorbachev se n'en torna, lògicament el meu cap em diu que jo em quede, que la notícia està allà, i jo em quedo en un país en el que pràcticament no conec res. Aleshores, jo vaig veure malament, vaig interpretar malament una cosa que havia vist. Què vaig fer? Explicar tot això. Escolta, jo estic a Pequín, però jo només sé que mengem pato laqueado, no sé res més. I per tant, lamento molt l'error, m'he equivocat per això. Ara, jo els he dit el que jo veia. Jo els he dit el que els meus ulls estaven veient i el que el meu cervell estava interpretant, però era fals. Per això la capacitat de rectificar i la humilitat de rectificar és tan important. Jo crec que és decisiu en el periodisme. És fonamental ser honrat amb el teu lector i dir-li, mira, ho he fet mal, m'he equivocat. Jo això procuro fer-ho, sempre. Imagino que també ha de ser difícil tant saber rectificar com saber interpretar coses d'una cultura que no tenim coneixement. Evidentment, és a dir, saber rectificar no és difícil. Saber rectificar no té res de difícil, és molt senzill. És a dir, m'he equivocat i m'he equivocat fent això. Jo crec que no... És a dir, potser n'hi ha alguna gent
que es pensa que dir que t'has equivocat va en detriment de la teva credibilitat. Jo crec que és al revés. Que quan tu t'equivoques, si ho expliques raonadament, si expliques per què i com t'has equivocat, si expliques la complexitat de l'equivocació, això no va en detriment de la teva credibilitat. A mi em sembla que al contrari. Evidentment, l'altra part sí, és a dir, explicar situacions molt complexes. Jo m'hi trobo, és a dir, clar, jo, per exemple, ara jo tinc una certa edat i a la meva redacció n'hi ha gent també molt jove, n'hi ha gent de la meva edat i n'hi ha gent molt jove, i reconec que n'hi ha debats sobre temes socials que a mi em costa seguir-los perquè la meva mentalitat no està massa al dia de segons quins debats complicats que estan havent. Aleshores el que procuro és escoltar i ser el més discret possible, però sí que passa, clar, a vegades interpretar segons què és molt complicat. Jo, per exemple, he deixat d'anar a tertúlies. No m'havia agradat mai anar a tertúlies, però ara he deixat d'anar, no vaig a cap tertúlia. Per què? Perquè en una tertúlia me trobo de sobte davant situacions sobre les quals jo no sé què dir. Quina posició tinc jo sobre no sé què? Doncs no ho sé. N'hi ha temes que no sé quina posició tinc. I per tant, em sembla que aquesta obligació que sembla que tenen alguns periodistes d'opinar sobre tot, a mi em sembla una barbaritat, em sembla molt poc raonable. Jo n'hi ha algunes qüestions sobre les que no tinc una posició clara. Per què? Perquè no en sé prou o perquè el meu cap encara està pendent de processar exactament què pense d'una cosa en la que o no m'he trobat abans, o és nova, o té unes derivacions que jo no havia caigut fins ara. Hi ha alguns tipus de problemes que s'estan plantejant a vegades, doncs jo no tinc una posició clara, no sé què dir. I aleshores, per exemple, jo per això penso que les tertúlies són un gènere molt perillós, tremendament perillós. Hola. Durant tota la conferència has insistit molt en tot el positiu de la subjectivitat, però centrant-nos per exemple, en el periodisme polític, fins quin punt és bo ser subjectiu, és a dir, de tirant cap a un costat o cap a l'altre, i com ho hauries de fer per aportar un contingut de qualitat en els lectors? Per mi és la mateixa fórmula. És a dir, per mi la ratlla és no mentir. El límit és no mentir. Que jo ho veig d'una forma o ho veig d'una altra, això és correcte. És a dir, jo la realitat la veig d'una determinada manera, per tot el que m'ha passat a mi, per tot el que jo crec, per totes les coses que tinc. Mentre no se'm passe pel cap dir una mentida, si dic una mentida estic trepitjant la línia vermella. No només si dic una mentida, si amague una cosa que jo sé que és mentida i no explique que és mentida. Poso un exemple perquè ens entenguem. Jo sóc una persona d'esquerres i independentista. Ho soc. I per tant, jo en la meva opinió això ho expresse. Això no vol dir res més que és la meva opinió. En els fets informatius del diari, i els diaris hauríem de separar molt clarament les dues coses, jo no puc treure'm del cap que sóc això. Ara el que no puc fer és mentir perquè jo sóc això. Per exemple, durant la campanya electoral del 21D va circular un bulo que deia que la Comissió Europea, a través del Consell de Treball dels Pirineus i no sé què, subvencionava Ciutadans. I la gent s'ho passava això pel WhatsApp i no sé què, com una cosa tremenda. I jo vaig mirar-m'ho, això és veritat o no és veritat? I vaig veure que no era veritat. I vaig fer un article llarg dient, escolta, això és mentida, Ciutadans no està subvencionat per la Unió Europea. Això va provocar que n'hi haguera un tipus de gent que es va enfadar amb mi. Tu eres independentista i d'esquerres perquè defenses a Ciutadans.
I la meva resposta va ser molt clara. Jo no defenso Ciutadans, jo defenso la veritat. Això és mentida. Per tant, com que és mentida, jo no ho defensaré. Ara, jo no puc treure'm del cap una determinada imatge que jo tinc de la gent de Ciutadans. Però per mi gestionar això és molt senzill. N'hi ha els fets i l'opinió. I n'hi ha la meva subjectivitat i n'hi ha la barrera ètica de no mentir en cap cas i de defensar davant els meus lectors que a ells també els convé la veritat. És a dir, quan algú m'apretava en aquest tema jo sempre li deia és que jo no puc deixar que tu sigues un ignorant. És que jo no puc consentir que tu te cregues una mentida i que vagis per ahí pel món explicant una mentida que algun dia algú te desmuntarà a tu. Per tant, jo procuro que tu estigues el millor informat possible. Per mi això no té cap dificultat, no veig que sigui complicat. El que és més complicat és l'altre, que és el que no es veu. Sobretot la intervenció sobre els mitjans. Aquests dies hem vist un parell d'exemples molt bèsties. El Periódico és un diari que està en quebra fa anys, que l'aguanten políticament per interès polític. Es posa a la venda. Els propietaris són bancs. Té un deute de 100 milions d'euros. N'hi ha un empresari, Jaume Roures, que proposa comprar-lo i presenta un projecte periodístic interessant i posa diners sobre la taula. I els bancs decideixen que no li ho volen vendre perquè consideren que Jaume Roures té una ideologia que no és bona per als interessos que ells defensen i se'n van a vendre-li a una altra persona perdonant-li el deute, regalant-li 70 milions d'euros. Clar, la subjectivitat o l'objectivitat del periodista és una broma al costat d'això. Aquí és on hi ha un problema seriós, que és com el control dels mitjans l'exerceix el poder i de quina manera el poder exerceix el control dels mitjans. Aquest sí que és un problema. Aquí els periodistes individuals poden lluitar tant com vulguin i han de lluitar, és el que explicàvem abans, han de fer d'herois, però quan discutim sobre la honradesa dels mitjans no oblidem aquesta parcel·la, perquè aquesta parcel·la és la més dura de totes les que ens estem enfrontant. És a dir, aquests dies hem vist coses molt difícils d'explicar, és a dir, i que a més jo crec que determinats, per exemple, tant que es parla de la premsa de Barcelona, jo dissabte vaig quedar molt sorprès amb la premsa de Madrid. Van haver diaris que van dir que no havia anat ningú a la manifestació del dissabte i van posar fotos, evidentment falses, perquè no podien ser reals, dient que no havia anat ningú, que era un gran fracàs d'assistència. Clar, això és saltar-se la barrera. Escolta, jo quan es manifesten a Barcelona els unionistes ho poso de primera notícia i dic que han vingut molta gent. Per què? Perquè és que és una realitat objectiva, jo no puc evitar, jo no puc amagar això. Després puc criticar-ho, puc dir el que siga, puc opinar el que em doni la gana sobre això, però aquesta barrera no es pot saltar. Jo no puc mentir al lector sapiguent que estic mentint. Puc mentir si el meu condicionant mental, com va passar a Pequín, si jo no veig la veritat, aleshores puc mentir, i després rectifique, però jo no puc mentir sabent que és veritat. Jo no puc dir que el Barça va perdre contra el Betis, és que no va perdre. Puc opinar que el Messi és un petardo que no serveix de res i que fa gols de xurro, vale, d'acord, això és correcte, però jo no puc dir que va perdre, perquè aleshores estic saltant una barrera que no té cap sentit. Bones. Jo tinc una pregunta, és una reflexió que ens puguis fer. La precarització del periodista avui en dia, i a més si li sumem el periodista ciutadà, és a dir, persones que no són periodistes, tampoc han exercit com a periodista, però que avui en dia, per mitjà de Twitter i altres xarxes, doncs donen notícies i expliquen la realitat d'una forma objectiva, o no objectiva, sinó subjectiva, però sense pressions. Creus que el dia de demà els mitjans de comunicació i a la fi i al cap diaris es podran enderrocar i que el periodista ciutadà estigui endinsat, diguéssim, la societat
i que el periodista professional ja no tingui que exercir com a periodista perquè els mitjans de comunicació s'exhaureixin? Crec que és una possibilitat. Jo soc periodista professional i m'agrada el periodisme i jo espero que això no passi. Ara, sempre quan es planteja aquest debat dic el mateix. Això no passarà només a condició de que els periodistes siguin millors que els informadors de carrer. N'hi ha una part de la professió periodística que davant això que tu expliques adopta la visió de dir però és que aquests no són professionals, per tant no valen. No, escolta, l'única manera de que el periodisme es mantinga com a professió és ser millor que aquests, perquè si no aquests ens apartaran del camí i és el que està passant. Jo crec que, a veure, per una banda tu planteges un problema que és fonamental, que és la precarització. Per desgràcia no passa només en el periodisme, però en el periodisme té unes conseqüències molt greus que tenen a veure amb la destrucció del model de finançament dels diaris o dels mitjans en general que existia fins ara. És a dir, nosaltres estem patint una situació en la qual per molts factors, des d'internet fins al control per part d'empreses que no són de mitjans dels mitjans, estem vivint un fenomen des dels anys 70 cap aquí de precarització i de no trobar el model de negoci. Això cadascú lluita com pot, nosaltres a VilaWeb crec que ens n'estem sortint bastant bé amb un model molt concret de subscripció, però és veritat que els mitjans avui estan precaritzats perquè no troben el model de finançar-se i això és un greu problema, és un problema molt seriós, que obligarà els mitjans a canviar. Jo he treballat en diaris en un moment determinat que tenien 500 i 600 periodistes. Avui en dia és impossible, no pots tindre 500 o 600 periodistes, però aleshores el que has de fer és canviar el model de diari. El que no pots fer és fer el diari com el feies quan tenies 600 periodistes, has de fer una altra cosa. I jo crec que aquí n'hi ha un camí i es pot trobar el camí i és factible de trobar-lo, però evidentment aquest tema és molt greu. Ara, el tema del periodisme ciutadà, a mi sí que m'agradaria entrar-hi perquè és a dir, jo crec que aquí hem de distingir coses. A mi no m'agrada el concepte de periodisme ciutadà. Jo no em deixaria operar per un cirurgià ciutadà. Jo crec que el periodisme és una professió i que el periodisme l'han d'exercir periodistes. I per tant jo no considero periodisme ciutadà ensenyar en un Twitter que acaben d'atropellar a no sé qui a la cantonada. Crec que són coses diferents. Ara, crec que això té un valor extraordinari i que cal posar-ho en el seu lloc. És a dir, les xarxes socials, la capacitat que tothom publique, etc. Primer, té un valor democràtic insuperable. Jo crec que el fet que tothom pugui opinar, que tothom tingui canals d'opinió i que fins i tot tothom pugui informar, eleva la democràcia i la fa molt millor. Ara, jo crec que el periodista hauria de tenir la capacitat, els mitjans haurien de tenir la capacitat d'ordenar la informació millor que els ciutadans, sobretot perquè el periodisme és un exercici col·lectiu. Una redacció és un col·lectiu que intenta donar-li a la gent una mirada sobre el que està passant en aquest moment. I són gent que treballem les 24 hores al dia com a periodistes. I si tu envies un tuit explicant una cosa i tu treballes de farmacèutic, jo no te puc demanar a tu massa més cosa, puc donar-te les gràcies perquè hagis fet aquell tuit, però no et puc exigir molta cosa. En canvi, a un periodista li he d'exigir moltes coses perquè cobro per estar informant. Per mi aquesta és una diferència substancial i per tant el periodista hauria de ser molt més bo que el farmacèutic que ocasionalment fa una informació. Si la premsa, si els mitjans no som capaços de ser molt més bons i donar-li a la societat una cosa molt millor que el que és el periodisme ciutadà, o això que en diuen periodisme ciutadà, si no som capaços de donar-li a la societat una cosa molt millor que la societat entenga que és molt més interessant que la que fa el periodisme ciutadà, doncs simplement efectivament passarà el que tu dius, desapareixerem i ja està, però ens ho haurem merescut. Serà
És a dir, no passarà res, n'hi ha professions que han desaparegut, si la nostra desapareix, tampoc passarà res. No sé si heu sentit el final, perquè n'hi havia un fent símbols per aquí de la Rene, i he trobat que n'hi havia un tumulto aquí que no sé de què anava. Se sent? No hauria de dir si hi havia algun altre alumne que vulguis preguntar. Moltes gràcies per totes les teves reflexions. Jo recordo que quan es va morir la Muriel Casals vas escriure un article, una de les teves reflexions morals, com ara feia sobre el periodisme, en què lamentaves el fet que abans de morir, la Muriel Casals va circular per internet que havia mort, però clar, no només el que havia circulat per la xarxa, sinó que també els mitjans això ho havien, sense contrastar-ho, ho havien fet circular sota la dictadura del clic. Clar, tota la teva reflexió estava en el sentit de dir tota aquesta urgència, tota aquesta dictadura fa que si ja, certament, allò que comentaves, el que és internet, les xarxes socials permeten la democratització de la circulació de les informacions i les opinions, però també sabem que és un abocador. Clar, si ja els mitjans, en el sentit que ara tu exposaves, ja s'hi apunten i no contrasten, per ser el primer, doncs ho donen això per fet. Dic aquest cas de la Muriel Casals perquè ho recordo, però això pot passar constantment. Hosti, aquí estem abocats, estem perdent els referents, no? Bueno, aquí anem a aplicacions concretes de l'ètica. Explico una mica aquell cas perquè per nosaltres va ser molt impactant. Com sabeu, Muriel Casals va ser atropellada per una bicicleta, va estar uns dies en coma a l'hospital i va haver un punt, i era un divendres això, que la família va decidir desconnectar-la. Òbviament, desconnectar els aparells que la mantenien en vida. Òbviament, en el moment que tu desconnectes una persona en aquestes condicions, la mort és qüestió d'hores, ja se sap, els metges ja havien deixat clar que no n'hi havia cap esperança de recuperació i, per tant, havia de morir-se, tardaria les hores que tardara, però era evident que no anava a estar un mes en aquestes condicions. Aleshores, dissabte, clar, va estar tot el dissabte, tot eren els rumors de que si ja s'ha mort, si ja s'ha deixat de morir, etc. Aquell dia a VilaWeb va ser molt difícil perquè jo em vaig trobar frenant els meus propis periodistes. És a dir, és que un diari va llançar-ho, s'ha mort, nosaltres estàvem en contacte directe amb la família, vam preguntar i ens van dir no s'ha mort. En fi, la cosa va arribar a un punt que TV3 va dir que s'havia mort, quan nosaltres sabíem que no s'havia mort. De fet, jo vaig tindre una conversa amb una familiar seva dient-li, per favor, si és veritat que s'ha mort, dis-meu, perquè estic fent el ridícul. Jo tenia tots els meus periodistes dient nosaltres no estem dient res, està dient tot el món, nosaltres no estem dient res. Va passar un fenomen curiós, que és que ara a vegades me trobo gent que diu davant d'una determinada notícia, mentre VilaWeb no ho diu jo no m'ho crec, que és el periodisme al revés, és un món molt estrany aquest, no? Un poc l'origen va ser això. Nosaltres no vam dir-ho, no van dir perquè no s'havia mort. I recordo que en la discussió que vam tindre, amb molta ràbia va haver un moment que em vaig dir una frase que vaig dir, escolteu, que una persona es mor, ho diu el metge o en tot cas la família, no el diari. A mi em sembla molt elemental això, molt pedestre, si vols així, no? Però aquell va ser un dia molt dur, perquè efectivament la gent es va deixar endur pel clic. Per què? Perquè el primer que diu Muriel Casals s'ha mort rep una enorme quantitat de visites, clic, i aquestes visites volen dir publicitat, diners, anuncis,
i que passes per ser el més enterat de tot. Si després és mentida, la gent ho oblida, i més en un cas com aquest, perquè efectivament es va morir la matinada de diumenge, es va morir 4 o 5 hores després de que passara aquest incident. Jo crec personalment que qui ho va llançar sapiguent que no estava morta, però que com que es moriria aviat no tenia cap vergonya de fer aquesta utilització. Jo crec que aquestes són les coses que fan molt de mal al periodisme. En la línia del que comentàvem abans del periodisme ciutadà, si nosaltres ens comportem així, perquè la societat ens tirarà a l'esquena, és obvi, és evident. Per què? Perquè ho estem fent tan mal com sabem. Estem posant uns interessos per davant de la informació que no tenen res a veure amb la informació. El que passa és que això n'hi ha regles, que són molt simples, que el periodisme durant molts anys les ha acreditat. Poso un exemple d'aquesta setmana. Per exemple, una regla molt bàsica del periodisme és si una cosa te la diu la persona que li ha passat, no l'has de contrastar, no cal contrastar-la. Però una cosa que no te la diu a qui li ha passat, has de tindre el que es diu el doble contrast. És a dir, han d'haver dues fonts informatives diferents que sense conèixer-se entre elles o parlar entre elles t'expliquen la situació exactament igual. Això són qüestions tècniques. És a dir, per exemple, tu vas a entrevistar a una persona i t'explica una cosa, doncs te'n vas a buscar a l'altra persona i sense incitar-li tu a que t'explique vostès eren 2 a la taula, si una t'ha dit que eren 2 i tu li dius vostès eren 2, estàs fent mal periodisme. La pregunta és quants eren a la taula. Si ella et diu 2 i l'altre t'ha dit 2 per separat, és que n'eren 2. És una forma bastant simple de funcionar. Aquesta setmana passada ens va passar a nosaltres. Nosaltres fa mesos que teníem les urnes famoses del Pla B, aquestes urnes diferents. I que teníem la història, teníem les urnes, ho teníem tot. Quin problema teníem? Que no podien contrastar-ho, perquè a qui li anaves a preguntar si les urnes del Pla B no existien? A qui li anaves a preguntar? Clar, quan em sembla que dilluns o dimarts de la setmana passada el conseller Puig fa una publicació a Instagram i ensenya les urnes del Pla B, nosaltres anem a buscar la nostra i efectivament és la mateixa i aleshores sí que tenim un contrast i ho publiquem. Clar, nosaltres ho podíem haver publicat fa 3 setmanes sense contrastar, però ni era ètic correcte ni tampoc, i també ens la jugàvem, perquè no és només una qüestió d'ètica i correcció, és a dir, si tu no tens el contrast, te la jugues i pots explicar una cosa que és mentida i la teva credibilitat pot quedar fatal. Jo sempre dic que en periodisme la credibilitat és molt difícil de guanyar i molt fàcil de perdre. Jo puc passar-me 25 anys generant credibilitat. Si un dia m'equivoque greument, la perd tota. Per tant, això fa que sigues molt prudent davant casos com aquest que acaba d'explicar. Jo crec que en aquest sentit sí que jo he de dir que estic relativament content, perquè arran precisament d'això de la Muriel, nosaltres i altra gent vam començar un debat molt seriós sobre aquest tema, i també n'hi ha hagut tot el tema dels fake news i tota aquesta cosa, i professionalment, per exemple, es va fer el Congrés de Periodistes al cap de pocs mesos i jo vaig fer una intervenció molt dura en aquest sentit. Jo crec que professionalment una part del periodisme ha corregit aquesta tendència a dir les coses com si res, que a vegades és molt difícil. Jo recorde el dia dels atemptats de Barcelona, era un dia especialment dur i especialment difícil. I recordo, per exemple, que molts mitjans van dir que n'hi havia un senyor en un kebab del Paral·lel disparant. Jo vaig fer el que a mi em va semblar elemental, que va ser agafar un periodista i dir-li vés-te'n al kebab del Parlament, del Paral·lel. I què passa? Que nosaltres no ho vam dir abans que els altres? No, vam perdre l'oportunitat de ser els primers, sí, però és que era mentida. Per tant, nosaltres no vam haver de corregir. Era tan senzill com enviar un senyor allà. Què tardava? Un quart d'hora en arribar? Tardava un quart d'hora en arribar. Ja està, no? Però és veritat que n'hi ha moments, n'hi ha situacions en les que és molt difícil
perquè la realitat és molt complexa. Aquell dia, per exemple, era molt complex tot allò, perquè a més tens una responsabilitat social important. Tu no pots dir qualsevol cosa, no pots dir que n'hi ha no sé quants morts, crear una alarma social, has de saber el que estàs fent. Hi ha moments en què no és tan senzill com aparenta, però la meva posició sempre és que n'hi ha unes regles molt senzilles, que són les del contrast, i que la pressa no és... que és possible conjugar velocitat i qualitat, però que la velocitat per ella sola és extremadament perillosa. Jo volia comentar una qüestió. Jo recordo l'exemple que has posat del finançament de Ciutadans i efectivament a mi em va obrir els ulls també l'article aquest que vau posar dient nosaltres no hem publicat la notícia aquesta fins que hem pogut contrastar que no era veritat i per tant no n'hem dit res fins ara. Llavors has estat comentant tota l'estona això de les regles senzilles, que és molt fàcil, però clar, la realitat s'imposa i al final dius, vale, doncs si és tan fàcil que els diaris no ho facin, que la majoria de coses que llegeixes per allà siguin o no contrastades o directament mentida o fake news d'aquestes, resulta que al final és mala fe. Si les coses són senzilles i no es fan, doncs és directament perquè no es volen fer. Llavors, tot això que expliques, que sembla tan evident, quan vas a veure els diaris, quan escoltes les notícies, quan veus el que passa en el judici, dius, clar, aquesta distinció que sembla tan clara entre fets i opinió, doncs resulta que a la vida de cada dia o la gent no ho té tan clar o si és veritat que és clara, aleshores hi ha molta mala fe. Llavors és evident que hi hagi tot aquest desprestigi, tot aquest descrèdit dels mitjans de comunicació perquè ho veus, que expliquen coses que dius, veient les imatges no haurien de poder explicar no sé què i en canvi ho fan i ho fan constantment. Llavors, d'una banda això és molt fàcil, dius, és molt evident i sí, però quan vas a fora i mires les notícies als diaris t'adones que no funciona així. I per tant estem immersos en un exercici del periodisme, així entre cometes, i ho poso entre cometes justament perquè estic d'acord en què llavors és una altra cosa, en què al final acabes dient, bueno, doncs ja m'ho faig jo, ja m'ho miro, i aquesta responsabilitat social que té el periodista, que jo penso que és importantíssima, acaba amb no res, perquè la gent, evidentment, no hi confia gens, més que en alguns mitjans que puguis anar dient, això que has dit. Si VilaWeb no ho diu, fins que no ho digui no m'ho crec. És una mica la constatació que els altres no fan això i que pots tenir la sensació que això simplement el que importa és ser el primer de tot i dius, necessitem totes les notícies, tots els fets necessitarien un temps per veure què ha passat, això, el quart d'hora per anar a no sé on a mirar, i la majoria no ho fa. Per tant, hem d'interpretar que això és volguda mala fe i per tant, doncs ja no me miro cap diari. Seria una mica la conclusió a la que pot arribar la gent, amb la qual cosa aquella mirada de t'ensenyo la societat perquè vegis quins problemes té i que ho puguis canviar, aquesta funció social ja no funciona. Sí, el que passa que això només és una plasmació més d'una realitat social. És a dir, jo crec que l'important és cada societat té uns estàndards que ha anat fabricant a base de les coses que li han passat, etc. Clar, quan els estàndards socials són molt baixos, els estàndards socials del periodisme són molt baixos. I quan els estàndards socials són molt alts, els estàndards del periodisme són molt alts. I en això no n'hi ha una gran diferència. Jo crec que, en general, la societat espanyola té uns estàndards morals baixíssims, dels més baixos que pugues trobar-te. Per això es permet la corrupció, per això es permet... I, per tant, el periodisme va parar al mateix lloc.
amb un agreujant. Jo crec que aquí n'hi ha dues classes de problemes. Un problema és aquest dels estàndards socials. Un altre és la independència o no del poder. N'hi ha països on les empreses periodístiques són molt independents del poder i n'hi ha països on són extraordinàriament dependents en termes econòmics del poder. Aquí ho són molt. I com que ho són molt, doncs el poder té mecanismes per manipular l'opinió pública a partir d'informació falsa, perquè té persones que sistemàticament menteixen i no passa res. I no només no passa res, sinó que continuen cada dia apareciendo en sus pantallas. N'hi ha països del món on un periodista s'assoma a la pantalla, diu una mentida contrastable i no torna a aparèixer en sa vida en televisió. Aquí, mentida rere mentida, no només apareixen, sinó que els promocionen. Per què? Perquè al final la independència del poder periodístic és molt baixa. Aquí les empreses periodístiques a l'estat espanyol són de les menys independents que existeixen al món occidental, vull dir, el tercer món és una altra pel·lícula. Són de les menys, i per tant això té unes conseqüències. I a més n'hi ha una impregnació ideològica que també és molt peculiar, és a dir, fa un temps el director de l'ABC va dir una frase que ara no la recordo de memòria, però era algo així com que la unitat d'Espanya estava per damunt de la veracitat de les informacions. Això molt pocs països del món acceptarien que algú digués una frase d'aquest estil. Però clar, jo crec que en això el periodisme no és un bolet al marge de la societat on flota. I en aquest sentit, a Catalunya jo crec que sí que n'hi ha un fenomen diferent, perquè n'hi ha una tradició històrica de desconfiança de la premsa. Això n'hi ha un professor americà, Thomas Harrington, que té una tesi molt interessant al respecte. Diu, clar, com que a Catalunya la gent es va acostumar històricament a que res del que li passava a ell estava en els mitjans i res del que deien els mitjans li passava a ell, s'ha generat una capa de desconfiança absoluta. És a dir, no n'hi ha la fe en el que els mitjans diuen, que en altres llocs sí que n'hi ha. És una tesi interessant, no estic segur que siga 100% certa, però sí que és veritat, per exemple, que a Catalunya n'hi ha un grau de desconfiança cap als mitjans molt més alt que en altres parts de l'Estat i això ajuda, lògicament. Jo crec que la desconfiança a tot arreu, fins i tot als països on els mitjans són gairebé modèlics, és bo desconfiar. L'escepticisme com a mètode quotidià, de funcionament, és molt bo, és molt positiu. I per tant, ser escèptic davant tot el que t'expliquen és molt interessant, sempre quan no et tornes un neuròtic. Jo crec que aquí un dels grans problemes, en aquest sentit, el periodisme aquí és un reflex de la societat, és la societat la que està malalta. Vivim en una societat bastant malalta. Penso que seria molt necessari que hi hagués algun mitjà que fes algun article periodístic analitzant els mitjans de l'estat espanyol i dient els que fan periodisme i els que fan altres coses. Perquè la veritat és que fins i tot gent que estem llegint i que intentem aprendre aquest ofici o que intentem fer aquest camí, costa a vegades no caure en determinats paranys i crec que seria molt interessant de començar a no anomenar periodisme el que no és periodisme. Sí, això arran del debat de les fake news, que és una tonteria, això fake news vol dir mentida, però es pensen que diguem fake news és més presentable.
Arran del debat de les fake news, n'hi ha hagut països on s'han fet aquestes iniciatives. Per exemple, a França n'hi ha un projecte molt interessant. Diversos diaris han fet aquesta feina de catalogar els altres diaris. A mi em sembla perillós, perquè clar, jo he de qualificar a un altre diari, em sembla que en principi no acaba de veure clar, em grinyola, no acaba de veure clar que un mitjà qualifica un altre mitjà, tot i que n'hi ha evidències, és evident que n'hi ha mitjans que ho diuen mentides o diuen... El problema no està en la mentida, perquè una mentida 100% brutal ha de ser una cosa molt excepcional, però és aquesta petita mentida quotidiana, aquesta cosa, per exemple, ara tan de moda de les notícies banals, què li ha dit no sé qui a no sé qui, que després entres allà i ja no n'hi ha res, etc. Per tant, jo crec que efectivament aquí n'hi ha una complicació. Ara, a mi m'agrada girar-ho al revés. Indro Montanelli, que és un periodista italià molt important, va dir una vegada una cosa que a mi em va agradar molt, va dir no poden haver bons diaris sense bons lectors. I jo també apel·lo a això. És a dir, un bon lector sap quan l'han enganyat i per tant no torna. Que t'enganyen un dia, a tots ens poden enganyar un dia. Tu dius, escolta, aquesta notícia no era veritat, etc. Bueno, que m'enganyen un dia em poden enganyar. Que m'enganyen 2 dies, 3 dies, 4 dies ja és culpa meva, perquè jo ja sé que no té credibilitat aquell mitjà. Per tant, jo crec que aquí el lector crític, és a dir, sense lectors crítics no pot haver un bon ecosistema de mitjans. I els països on els mitjans són més interessants i es mouen d'una manera més interessant és perquè tenen una gamma de lectors crítics molt importants que fa que això funcioni, amb models radicalment diferents. Per exemple, els Estats Units és un país on, en general, el món anglosaxó és un país on el periodisme té un punt com de sacerdoci, i en el qual la metodologia és molt important, el contrast, no sé què, etc. Però després el New York Times justifica la guerra d'Iraq creient-se les mentides. Però bueno, n'hi ha un model de periodisme que és aquest. A França, per exemple, el model de periodisme no es basa tant en això com en la idea del periodisme com a combat. Els periodistes són combatents socials. Són 2 models diametralment diferents, però tant a França com als Estats Units n'hi ha una massa potent de lectors crítics que fa possible que s'estiga fent part del millor periodisme que es fa al món. Per què? Perquè tenen bons periodistes, però perquè tenen bons lectors. I aquests bons lectors fan una mena de selecció natural de quins mitjans poden sobreviure perquè estan fent bon periodisme. Jo crec que això, per tant, és molt important, i crec que està passant. Jo crec que estem en un procés de millora i em sembla sincerament que és així, que la gent, l'educació en el periodisme cada dia és més gran, o sigui, n'hi ha cada dia més gent que sap les regles, els intríngulis, les maneres de funcionar i que reacciona davant això. Quan n'hi ha totes aquestes... Per exemple, les xarxes socials són molt perilloses. El Facebook és un desastre monumental, però bé, el WhatsApp gairebé el prohibiria perquè m'arriba cada cadena de WhatsApp que em torna a pensar com pot ser que estiguin dient això. Però tenen un element molt positiu, que és l'empoderament ciutadà davant del periodista. I quan un senyor diu no sé què i li cau per Twitter una demostració brutal de que el que acaba de dir és una bajanada, això és molt positiu, jo crec que és molt positiu. Però els periodistes no podem fer aquesta revolució sense lectors. Els lectors necessitem que sigueu molt més crítics. No sóc jo que t'ha de dir que tal diari t'enganya, has de ser tu que t'has de donar compte de que tal diari t'enganya. Jo et puc ajudar una mica, però sobretot has de tindre tu una actitud. I això no treu que després ens puguem divertir anant a veure aquests diaris. Això és una altra història. A tots ens agrada divertir-nos veient notícies ridícules, de tant en tant, no passa res. Tampoc cal que convertim això en una cosa seriosa
i que no pots que no pots prendre't 10 minuts de desconnectar veient les bajanades que diu el del costat. Jo crec que mentre sàpigues on està cada cosa, però aquí és molt el lector, ha de ser molt el lector crític el que diu, escolta, això no pot ser. Veig que no sou muts, estic molt content. Havien dit, som muts, no parlen. Bueno, que no estic d'acord amb la part que dius que l'important és no mentir, perquè pots tenir la teva subjectivitat, la teva opinió, com ho perceps, però tenir això això, en certa manera, la seva subjectivitat, si només la presentes en ella, passa a ser una objectivitat, que és l'única veritat que presentes. Per exemple, en una obra de teatre, si només de 5 actors donen la llum a un i després fas la teva crítica segons el lector que has pogut veure, això passa a ser una mentida que és una objectivitat sobre la teva subjectivitat. No sé si m'estic explicant bé. Passa que precisament el que no pots fer és això, és a dir, si tu vas a veure una obra i n'hi ha 5 actors i només parles d'un, aquí estàs amagant els fets, que és el primer que hem dit. Jo crec que no és així. Això no és ser subjectiu, això és dir una mentida. És molt diferent. Explica-m'ho millor. Va. No, que segueix, intenta explicar-m'ho millor. És a dir, jo entenc que tu dius la subjectivitat fins a quin punt corre el perill en el moment en què tu escrius de convertir-se en una objectivitat. Estàs dient això? Sí. Val. Bueno, és interessant. És inevitable, de tota manera. Però trobo que s'hauria de fer un treball més exhaustiu de dir que hi ha els 5 actors. És com tenir només a presentar un paradigma mentre existeixen altres. Has de presentar tots, pots tenir la teva opinió, el lector que has pogut veure, però hauries de parlar dels 5. Sí, però no ens quedem en l'anècdota perquè el que el planteges em sembla molt interessant més enllà. L'anècdota dels actors ens armarem un embolic i acabarem complicant-ho. Jo entenc que tu el que estàs dient és jo ara faig una crònica d'això que ha passat aquí i explique una sèrie de coses. Tu el que estàs dient és la subjectivitat que jo veig, m'han fet preguntes molt avorrides. En el moment en què jo li ho explique, per als altres es converteix en un fet objectiu. És això el que estàs dient, no? És un punt de vista molt interessant, que no hi havia pensat. Però, i com s'evita això? És a dir, a part de l'honradesa d'explicar els fets. Jo crec que els fets són... És a dir, el no mentir és important, no? Però, clar, tota la història de la humanitat, en aquest sentit, estaria marcada per la subjectivitat, perquè tothom, tota la cultura, qualsevol expressió pública té l'element de subjectivitat. Aquesta seria una idea, el contrast amb els altres. Clar, el problema seria com em despulle jo. O sigui, el que tu planteges està bé, és molt interessant, però jo no em puc despullar de la meva subjectivitat. Com em despullo jo de la meva subjectivitat? No seria no tenir la teva subjectivitat, però seria parlar que hi havia 5 actors, però d'aquests 5 t'ha agradat un més. Però el que no es pot fer és, perquè només la llum li queia en un, parles que una peça només tenia un personatge, i bàsicament els altres 4 no existeixen i la gent no sap de l'existència dels altres 4. No, en això jo crec que ens hem posat d'acord en això, és el que dèiem. És a dir, jo no puc no dir que n'hi ha 5 actors perquè estaria amagant informació voluntàriament. Per tant, jo puc dir que n'hi ha 5 actors. Ara, si jo dic que n'hi ha 5 actors i que un m'ha agradat molt o és un desastre,
això ja forma part de la subjectivitat. La ratlla que jo no puc travessar, o sigui, jo el que no podria fer és dir que només n'hi ha un actor. Això no ho podria fer, però això entra en el que jo he dit abans de la mentida. Això seria travessar la línia. Però només l'has pogut veure en ell. No, és a dir, destacar... O sigui, el lector és qui està mirant la peça, a més del periodista. I el periodista és qui està explicant ha explicat la peça, diguem. I només ha pogut veure un i explica sobre aquest un. I la persona que el llegeix només sap que existia aquest un perquè només li ha explicat això. No, és a dir, jo tindria que dir que n'hi ha 5. Ara, si després explique que un m'ha agradat especialment, això no és cap problema, ja aniràs tu a veure l'obra. És això el que penso que s'hauria de fer, però el que normalment es fa és... Jo penso que l'economia s'hauria de fer així i aquest és el teu actor preferit i expliques el teu actor preferit. Les altres maneres de fer economia, que són els altres 4, no els cites. No, això no es pot fer, això és amagar informació. És a dir, la ratlla jo l'he de limitar sempre, és a dir, la subjectivitat ha de ser honrada. I honrada, per mi, el límit de l'honradesa és no amagar al lector informació que jo considere que és rellevant. Això és el límit, això no es pot fer. Per tant, en això estaríem d'acord. Passa que, a part de l'anècdota, el problema que planteges és molt interessant. Aquesta idea de que la subjectivitat meua es pot convertir en objectivitat cara a una altra persona. Això és un debat filosòfic, si se'm permet, molt interessant. Gràcies. Hola, Vicent. Com estàs? Bé, lligat amb això que deia aquest noi, em sembla que un cas, per exemple, bastant clar, que el podem veure cada any, és les manifestacions de l'11 de setembre. La crònica d'aquesta manifestació, jo estic convençut que el periodista o la persona que va fer la crònica ja hi va amb una prevenció, amb un prejudici, és a dir, amb un prejudici. Ja sap que explicarà la veritat, però l'explicarà des de la parcel·la que ell contempla. I aquesta parcel·la sol ser petita, perquè són 3 o 4 carrers, i el que està disposat a dir que allò és una manifestació folclòrica parlarà del que li interessarà, que s'ha de dir, mira, hi havia 4 gegants, una colla de castellers i una gent que feia... Si li interessa demostrar que el que passa l'11 de setembre és una història violent, cosa que diria una mentida, igual troba uns que han fet una petita acció violenta al final de la diada. I al revés, el que vol magnificar-ho, li donarà un tractament, diguem-ne, més positiu. Lligat amb aquesta història que es pot donar el cas, jo ho he mirat, les he mirat moltes vegades, altres cròniques d'11 de setembre, depèn de qui el faci, la fa amb distància, la fa amb ironia, la fa amb convicció, la fa amb ganes de demostrar que és una heroïcitat, amb ganes de demostrar que és una barrabassada, i cap d'aquests, o molt poques diferències alguns, no diuen una mentida, sinó que parlen de la parcel·la de veritat, no amb la que es troben, sinó amb la parcel·la de veritat que han anat a buscar, havent fet prèviament una lectura subjectiva, no? Bé, només era per acotar això. Sí. Efectivament això passa, és que dissabte va passar, dissabte, ara no recordo si era ABC o La Razón, deien que no havia anat ningú a la manifestació i posaven una foto d'un carrer que no era el carrer de veritat, no era el carrer on s'havia fet la manifestació, deien que no havia anat ningú. Clar, això és mentir. Una altra cosa és opinar si la manifestació és de borregos o de ciutadans crítics. Bé, això cadascú fa el que vol i efectivament passa el que tu dius. El que passa és que aquí és on està l'ecosistema del lector. És a dir, nosaltres hem vist en vida nostra mitjans que tenien una reputació immaculada perdre-la completament i que aquesta reputació immaculada que tenien i han perdut es tradueix en una pèrdua de lectors tan gran que acaben havent-se de finançar de formes rares, però no per ells mateixos. El preu d'això que tu expliques és un preu socialment clar. Per tant, jo crec que n'hi ha com un equilibri social que aguanta aquestes coses. Tu no pots fer
un periodisme de mentida permanent sense que això tinga conseqüències, no? I jo crec que això està passant. Ara, pels periodistes sí que és molt interessant el que tu dius del prejudici. És a dir, pels periodistes, no anar amb mentalitat oberta a les coses és un greu problema, perquè te fa veure les coses ja de forma massa connotada, no? Però jo crec que això és una experiència vital. Jo en el meu cas personal recordo exactament el dia que em va passar això. No té que veure amb el periodisme. Jo encara vaig fer la mili, vosaltres ja teniu la sort que això ja no es fa. Vaig fer la mili a Rabassa i n'hi havia una biblioteca, i ja pots contar el que n'hi havia en aquella biblioteca. I aleshores jo sóc un maniàtic de llegir i em vaig llegir tots els llibres de la biblioteca perquè no n'hi havia una altra feina a fer, incloent 3 tractats d'artilleria que encara a hores d'ara intento recordar de què em servirien. N'hi havia un llibre de Borges, estem parlant dels anys 70. Jo Borges l'odiava a mort perquè era un nazi i era un nazi i jo em negava a llegir a Borges. I al final, quan ja no quedava cap llibre al campament, i ja m'havia llegit els prospectes de medicina, ja no tenia res que llegir, vaig agafar el llibre de Borges i vaig acabar plorant d'emoció de lo bonic que era aquell llibre, no? I aquell dia em va ensenyar molt a mi, vitalment, sobre els prejudicis i sobre com sempre pots trobar alguna important en un lloc. El problema és que això, el periodista en això és un ciutadà i és una persona normal, no? Tenim la tendència a que el periodista sigui una mena de personatge a banda de la societat. El problema és com en les nostres societats eduquem a la gent perquè no tinga prejudicis. No? Per això jo sempre pregunto als meus periodistes quines novel·les llitgen, quina música escolten, perquè em sembla molt més significatiu. Jo dic prejudici en el sentit de judici previ. Sí. No de tenir-ho, no de tenir una actitud contrària contra una cosa, sinó simplement d'opinar. Lligat amb això l'11 de setembre, per exemple, les que jo he fet de cròniques, jo sé que seran positives, que aniran a favor d'una determinada causa. I després puc riure-me'n de l'ou ferrat aquell que hi va haver-hi fa 2 anys, perquè necessito posar-hi una... Però el prejudici serà la manera que ja aniré, em parlaré bé d'aquella manifestació. Vicent, perquè i de la mateixa manera que n'hi haurà una altra que ho veurà com una demostració ridícula. Aquest punt previ el tens. Sí, clar. El tens. I tu saps que allò que és una notícia, la notícia ja serà una altra, allò que serà més o menys computable amb totes les variants possibles, serà si n'hi havia 2 milions o n'hi havia 1,5 milions o n'hi havia 18.000. Això serà una cosa, o podràs dir si va haver-hi el d'Arulls, al final, al començament, però l'observació d'aquella realitat és evident que tu la fas, ja moltes de les vegades la fas amb una prevenció que és aquesta ideològica o personal. Però és que no te'n pots despullar i a més és interessant fer-ho així. El que jo et volia dir és que com més oberta és la societat i més educada està la societat, més s'accepta això. Per exemple, les societats més educades accepten la ironia com un element positiu que ajuda a entendre la realitat. Quan tu dius allò era un ou ferrat, que era horrible la cosa aquella de l'ou ferrat, aquest punt irònic de dir però que caram esteu fent, una societat, anava a dir civilitzada, però és un concepte molt lleig, però ja m'enteneu, això no només ho accepta, sinó que trobo que és una forma de descripció magnífica del que està passant, però per això els lectors crítics són importants, perquè com millor és la societat, millor és el seu periodisme i més comprensible és el que fan. Avui, una broma, però avui pujant en el tren anava mirant el Twitter i el Bernat Pivot, que és l'home que feia apòstrofes, que és un periodista que feia apòstrofes, que era un programa increïble de la televisió francesa de literatura, una persona excelsa. Clar, fa una piulada que diu fa 5 anys els manifestants assaltaven el McDonald's,
ara salten xers no sé què, un restaurant molt famós que es va cremar l'altre dia. Diu, el país està guanyant clarament. No? Clar, és una piulada que en segons quins països li haurien dit de tot. A França tot el món ho entén com oh, que fantàstic això que acaba de dir el pivot, no? Que xulo que és aquesta manera d'expressar les coses. No? Però aquest és un treball conjunt, aquest és un treball que com més culturalment potent sigui una societat, més fàcil és entendre això. Si no, clar, quantes vegades ha passat aquí, intentes fer una ironia i te cau una tronada de por perquè és que la gent ni tan sols entén que és una ironia. No? Referent a això que dius de la subjectivitat, és cert que no te'n pots despullar, però et pregunto fins a quin punt la ultrasubjectivitat o l'omissió d'informació, d'amagar fets o de voler imposar un sol relat, manipular una mica els fets, és a dir, està molt clara la línia de la mentida, no? I a més hi ha exemples flagrants que et fan perdre la credibilitat d'un dia per l'altre, però també és veritat que hi ha tot un ventall de possibilitats de construcció de relats, com deia ell, al voltant d'un sol fet que no està mentint, però que té molts recursos literaris, el propi ofici del periodisme, per imposar un relat, per imposar una ultrasubjectivitat perquè et sigui absolutament igual què pensen la resta de línies editorials, per, com deies abans, que hi hagi determinats interessos bancaris, financers, que imposin una sèrie de condicions mercantilístiques als mitjans perquè s'imposin una sèrie de relats concrets. És a dir, la meva pregunta va més enllà de l'ofici del periodista. Està molt clar que tot comença des del subjecte, però fins a quin punt això és positiu i no s'ha de ser molt fi de mires per discernir el que no és mentida del que s'hi acosta molt a ser mentida. Jo crec que la ratlla entre el que és mentida i el que s'hi acosta molt és bastant clara, en general. Poden haver situacions en les quals el debat requereix d'un coneixement tècnic excels, per exemple, informació científica. La informació científica és una informació que admira molt els qui la fan, perquè com tots tenim un nivell d'ignorància bastant gran sobre els detalls, és molt complicat saber si m'estan mentint o no i per tant requereix un treball. Però les coses que estem vivint tots, les coses que són quotidianes, que tu tens algú que ho ha vist, que ha anat, que ha deixat d'anar, és que és molt difícil mentir aquí. Per tant, la línia és molt clara, jo crec. En aquest sentit, la línia és molt clara. L'altre per mi és enriquir, i aquí n'hi ha un avantatge també ara. A través d'internet s'ha produït una explosió de mitjans i una explosió d'alternatives. I per tant, tu el que necessites és tu mateix picotejar diversos llocs. Jo sempre explico una cosa que a mi em tranquil·litza molt. És a dir, tu abans, en el món d'abans, quan arribaves a un quiosc, havies de triar entre el Punt i el Diari de Girona. I si triaves el Punt, no compraves el Diari de Girona. I per tant te perdies tot el que el Diari de Girona t'explicava. Jo avui no conec a ningú que entra a internet i només mira un diari. No he conegut mai a ningú. Tothom en mira 3, 4, 5, 40, depèn de lo viciós que siga. Però a mi això em sembla més positiu. N'hi ha moltes vegades que n'hi ha gent que em diu és que ha anat a veure no sé què i te diu un diari inverosímil, escolta, molt ben fet. Al final, jo crec que aquest element subjectiu, el contrast també el pot fer cadascú personalment, a part que n'hi ha un mecanisme humà molt simple, que és la credibilitat. Jo, per exemple, a mi n'hi ha temes que m'interessen molt, però que no tinc temps de dedicar-m'hi, que no puc passar-me el dia llegint sobre això. Què faig? Identifique periodistes o mitjans que tenen credibilitat, que a través dels anys jo m'hi he sentit còmode amb això. I què faig? D'entrada me'ls crec. Si resulta que m'enganyen, ja deixo de creure-me'ls, però d'entrada me'ls crec. Per exemple,
Jo fa molts anys que llisc la New York Review of Books. Per què? Perquè n'hi ha un tipus de llibre de política, sociologia, antropologia, etc., que jo no tinc temps de llegir-me. El lleig fan uns articles fantàstics que me lligen el llibre per mi i jo sóc capaç de veure si aquell llibre val la pena que me'l compre i m'hi dedique o si amb allò que m'expliquen ja tinc prou. Amb el pas dels anys jo m'hi sent còmode amb el que ells m'estan explicant i per tant d'entrada em fie del que m'estan explicant. Ara si un dia em venen una moto, aquest queda apartat. Jo crec que els humans funcionem una mica així. Tu deus llegir una sèrie de mitjans i deus donar-los credibilitat. Aquest mitjà és creïble si parla, fins i tot credibilitat segons el tema. Escolta, aquest mitjà jo me'l crec quan parla de Catalunya però no quan parla de Venezuela. I aquest mitjà me'l crec quan parla de Venezuela però no quan parla de Catalunya. Bueno, i cadascú es fa la seva dieta. Al final, això és enriquidor i positiu i en aquest sentit el que comentava aquell xicot a l'inici és molt important. És a dir, el fet de que a través de les xarxes socials s'ha ampliat el ventall i per tant jo puc seguir a persones que ni tan sols escriuen en mitjans però que el que diuen em resulta creïble i m'ajuda a conformar-me la meva idea. Al final el mitjà, les persones, tot només té un sentit. Els mitjans només existim per ajudar a interpretar la realitat a la gent i jo sóc dels que crec que a més per fer-li avinent dels problemes que té i motivar-lo a que els intente canviar. Digues. La neta d'en Franco, el dictador, li ensenyava la seva casa, li explicava les experiències que havia tingut de petita amb el seu avi, que els portava a passejar amb els seus cosins, no sé què, o altres exemples potser més evidents de que no menteixen sobre cap tema però ometen una quantitat d'informació substancial importantíssima i el que a mi em sembla preocupant i potser aquesta més la conclusió de la pregunta que és que sol haver-hi un gran volum de gent que per ometre potser informació més crítica, més contrastada, més interessant, més ètica, cau sempre en el parany de la lectura fàcil del programa que ell ha entretingut, fins i tot sobre temes tan transcendents com el llegat d'un dictador provocador de milers de morts de persones. Anava més en aquesta línia, potser en la línia aquesta de la supervivència de la tasca periodística. S'ha anat a caure molt baix, el Bertín Osborne és caure molt baix, però bé, ja t'entenc el que vols dir. Ja t'entenc el que vols dir. Sí, el que passa que això jo sempre m'ho mire amb una certa desapassionament, perquè, anem a veure, n'hi ha una tendència que és a un cert directisme, és a dir, jo faig la meva feina i Bertín Osborne fa la seva feina, encara que a mi no m'agrada ni sé qualificar-la de feina. El resultat d'això és més un afer social que un afer professional. És a dir, si Bertín Osborne pot fer això és perquè la societat espanyola no ha passat comptes amb el franquisme. Això no ho podria fer a Alemanya. No podria anar a entrevistar a la neta de Hitler. El problema no és tant els mitjans com la societat. El que sí que és veritat és que els mitjans poden preservar, o sigui, poden atacar aquest tipus de convencions socials en funció del bé comú o poden protegir aquest tipus de coses. I aquí ens trobem en un estat en el qual la dependència dels mitjans del poder fa que siguin molt conservadors en la protecció d'aquest tipus de coses. Però el problema no és tant el mitjà com la societat en el seu conjunt. Per això és tan interessant aquest rebuig generalitzat que està produint-se en determinades capes de la societat. A mi com a periodista em preocupa molt la pèrdua de credibilitat dels mitjans. Com a periodista em preocupa, com a ciutadà ho trobo magnífic, perquè és que és necessari. És que, clar, tenim el que tenim, i això és el que n'hi ha. I aleshores és molt bo que la gent sigui crítica amb això. Però jo crec que això respon més a l'element social. És a dir, quan tu veus determinades mentides
que es publiquen de forma descarada. Clar, el problema és que la societat no reacciona. En altres països els tiren al carrer. O sigui, ahir va ser un exemple paradigmàtic. És a dir, a Nova Zelanda, després de l'atemptat supremacista de l'altre dia, una presentadora de televisió va fer un comentari que, vist els comentaris que es fan aquí, era suau i moderat, però que vinculava islam amb violència i la tele l'ha apartat, ja no tornarà a aparèixer mai. Bé, clar, això respon a una societat que té una consciència determinada sobre un tipus de coses. Aquí Bertín Osborne pot fer això perquè la societat espanyola continua tenint una part important de ciutadans amb sociologia franquista que no troben estrany que se'n vagi a veure la casa de la neta del dictador. Molt bé, si us sembla, deixem-ho aquí perquè tenim en Vicent fa 2 hores i deu estar cansat. Moltíssimes gràcies per haver acceptat venir aquí. Vosaltres, un plaer. I moltes gràcies per assistir i esperem la propera vegada. Merci. Bueno,